Hola, molt benvinguts a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès en aquest diumenge 9 de maig en què la capital vallesana celebra la festivitat de la seva patrona, la Festa de la Salut. Comencem, com sempre, amb els titulars més destacats de la jornada. Milers de sabadellencs i sabadellenques participen a les diferents activitats de l'Aplec de la Salut al voltant del santuari. Sabadell ha recuperat un esdeveniment històric, el seguici festiu. Aquest acte se celebrava a la ciutat des del 1619 i enguany s'ha recuperat per anunciar l'arribada de l'Aplec. El campus de l'Autònoma, que estava obert a la ciutadania, ha permès als participants descobrir les diferents espècies d'éssers vius que habiten a la zona. El Centre d'Esport Sabadell envaeix el Johan Cruyff per sumar 3 punts d'or. L'equip de Munitis, acompanyat per uns 2.000 arraquinats, va guanyar 0-2 al filial del Futbol Club Barcelona. Durant tot el dia d'avui s'han viscut al voltant del Santuari de la Salut les activitats preparades per l'Aplec, una festa molt seguida per tots els sabadellencs i sabadellenques, des de la missa fins a la cercavila, passant per les activitats per als més petits. Amb la pandèmia ja en un segon pla i amb un sol espaterrant, els sabadellencs i sabadellenques s'han apropat en massa al Santuari de la Salut per gaudir, aquest any sí, de l'Aplec, en el seu màxim esplendor. Lluny han quedat les pluges dels últims anys que, juntament amb la Covid, havien obligat a celebrar aquesta gran festa a mig gas. Entre 9:15 i 11:15 del matí, una gran multitud de persones ja arribava als peus del santuari, alguns d'ells acompanyats dels més petits de la casa, que aprofitant que avui no tenien escola i amb el bon dia que feia s'han pogut estrenar per primera vegada a l'Aplec. Estem de festa i hem vingut a veure aquí, que hi ha, quin ambient hi ha, i no hi ha res, hi ha cosa més. Ara pues, mirarem, havíem d'entrar a l'església i... Qué bien que ya por aquí. Subir a dar un paseo, poder enseñarle a mi nieta lo que es el día de la Aplec de la Salud, que vea la iglesia y que se lo y pasárnoslo bien. Pasar un día digamos es que con la nieta. Ha pillado toda la pandemia y nada más subió de pequeñita y no se acuerda. Y ahora queremos que ella vea lo que nosotros hemos vivido de jóvenes. Venim de Gegants de la Concòrdia i venim una mica tard, però farem una mica d'acompanyament a la colla. I sí, venim a veure... Bueno, és un dia molt important per Sabadell, és com, diem moltes vegades que és com la segona festa major, que hauria de ser com instaurada de la ciutat, i per nosaltres és molt important. Para los niños, para que vean los gigantes y la música, además es una tradición de muchos años, que vengo hace muchos años, y ahora pues traigo a mis hijos. Teníamos ganas de salir, además el día acompaña, que a veces ya sabes que se estropea, acompañe para que él lo viera, porque él tiene 2 añitos y medio, su primera Aplec. Aquí estamos disfrutando de la mañana estupendamente y de momento ya lo ve aguantando ahí duro y maduro. Ya te empieza a cansarse, pero bueno. La verdad es que es un ambientazo y está genial. Disfrutando, nos hacía mucha gracia de volver otra vez a ver la fiesta otra vez porque hay una cosa maravillosa. Pues molt bé, fa molt bon temps, que és lo important també, i re, amb els peques aquí jugant a tope. És el primer any que venim, perquè molts anys ha plogut i llavors no hem pogut venir, però ells estan encantats amb el ball dels bastons i amb els gegants. Somos de aquí de toda la vida y hemos venido a ver esto. Yo hacía nada más trabajar y casi no venía a esto. Yo me acuerdo que antiguamente veníamos aquí, comíamos la ensalada rusa, tortilla de patata, el pastelito, i tot això s'està perdent. Molt bé, estupendo. Hem vingut a peu, que és el que s'ha de fer per l'Aplec, i estem contentíssims d'estar aquí. És la primera vegada que la traiem aquí, sí, sí. Esta es su primera vez. Yo creo que le hace bastante ilusión. Lo que más le gustan son los gigantes. Primer va ser ahir, el primer seguici festiu a la Salut, a la seva història, i és una cosa molt important. Doncs ja avui gaudint, doncs, com cada dilluns de la Salut, amb tota la imatge gegantera d'aquí de Sabadell. Portem uns anys abans de la pandèmia que sempre el dilluns de la Salut plovia una mica i a veure què passa i com tal. Aquest any dona goig veure com està tot, està ple de gent i un dia superbé. La canalla ha gaudit durant tot el matí d'una gran varietat de jocs populars instal·lats a una de les esplanades del voltant del santuari, mentre que altres han optat per provar sort en una altra activitat amb molta tradició a casa nostra, els castellers. Estem fent un taller de castells, aquí baix a la font, i aquí tenim una mica de tot, mocadors, samarretes, sí, tot el que cal per ser un bon casteller. De fa més de 25 anys fem tallers el dia de la Salut, en la festa. El que passa és que és una festa dilluns i molts castellers no hi poden venir, per tant fem un taller per la canalla, principalment, perquè vagin aprenent i es coneguin, i els músics també col·laborem.
Per tots aquells qui celebren la salut des de la seva vessant religiosa, des de 11:45 del migdia han pogut assistir a la missa tradicional oficiada pel bisbe de Terrassa, Monsenyor Salvador Cristau. A partir de les 12 del migdia s'ha donat el tret de sortida al Cercavila, el gran protagonista de la jornada. La veritat que el dia ens acompanya molt i la gent està, bueno, ja es veu, no? tot l'aplec, ja es veu la gent amb ganes de tornar a la normalitat abans del Covid, i això és el més important, no? El que tenim, al final, som les figures de sempre, els que estem a totes les sortides de la ciutat, estem representat pràcticament totes les colles, i això és lo maco de la salut, que és la festa major petita de la ciutat, no? Petits i grans han ballat a ritme de gralles i tambors, i els més menuts han quedat bocabadats amb les figures de la cultura popular. Molt bé, molt contents del temps i de la gent que ha vingut. Passant-ho molt bé. La seva icona i emblema de la nostra ciutat ha creat gran expectació en algun que altre infant. La cebolla le gustaba más, ¿verdad? Me gusta la cebolla. Gegants i capgrossos han seguit el recorregut que portava fins a les portes del santuari, acompanyats de les colles, els músics, els bastoners i també dels saballuts, que han realitzat un petit castell per acomiadar aquest Cercavila. La jornada matinal ha acabat amb un concert de la banda de música de Sabadell que ha tocat al mateix bosc del santuari. Durant tota la tarda s'han dut a terme excursions i diverses activitats musicals i culturals. A les 6 s'ha iniciat la ballada de sardanes amb la cobla Juvenívola, que ha servit de preàmbul a la missa de cloenda, que ha posat punt i final a una de les millors aplec de la salut que es recorden en els darrers anys. M'estic estrenant, perquè és el primer aplec de la salut que podem fer des que va començar el mandat. Per tant, bé, vam fer l'any passat un sucedani estrany, però aquí i amb tots els actes que han de succeir és la primera vegada, molt content. I la veritat és que veure això així de ple de gent, que encara van arribant, amb totes les figures que hagin pogut pujar, tot l'ambient que hi ha de festa, les activitats, doncs bueno, és meravellós. En la vigília de l'aplec de la salut, Sabadell ha recuperat un esdeveniment històric, el seguici festiu. Aquest acte se celebrava a la ciutat des del 1619 i enguany s'ha recuperat per anunciar l'arribada de l'aplec. La plaça de l'Imperial va ser el punt de partida del seguici festiu previ a l'aplec de la salut, un esdeveniment històric que se celebrava des del 1619 que aquest any s'ha recuperat. Després de signar públicament el protocol i fer l'entrega del penó a la Societat Coral Recreativa El Cirbo, que enguany celebra el seu centenari, les colles de cultura popular van posar rumb a la plaça Sant Roc Rambla amunt. Els galejadors de Sabadell obrien foc des de la capçalera, seguit pels diables de Sabadell i la víbria de la Creu Alta. Els capgrossos i les granotes del Ripoll han precedit el ball de la colla bastonera, el lleó de Sabadell i l'àguila i els gegants. Tot plegat a l'alçada del carrer Sant Pere, van arribar a Sant Roc per la plaça del Gas i el carrer de Sant Quirze. Allà, alhora, es va celebrar el 19è concurs de les colles sardanistes amb 15 colles sardanistes d'arreu de Catalunya i la interpretació de la Copla Marinada. Sabadell Sardanista i Mirant al Cel van celebrar conjuntament el 75è aniversari. I canviem ara de tema perquè la Universitat Autònoma de Barcelona ha celebrat aquest cap de setmana el seu primer Blio Bridge a l'entorn natural del campus. L'esdeveniment, que estava obert a tota la ciutadania, ha permès als participants descobrir les diferents espècies d'éssers vius que habiten a la zona. El campus de la Universitat Autònoma de Barcelona va acollir entre el 6 i el 7 de maig el seu primer Blio Bridge, una iniciativa oberta a la ciutadania que té com a objectiu registrar la major quantitat possible d'espècies de plantes i animals que viuen a l'entorn natural. Més de 200 participants van poder col·laborar en el mostreig i aprendre metodologies per estudiar la natura. En total van aconseguir identificar més d'un centenar d'espècies. Algunes de les activitats que es van celebrar va ser la cerca de cargols i llimacs, una ruta de descoberta de la diversitat de líquens per la riera de Can Domènec, la detecció de rapinyaires nocturns o una anàlisi de comunitats macroinvertebrats aquàtics a les rieres del campus. El BioBlitz UAB ha estat financiat per la Fundació Autònoma Solidària de la UAB, en col·laboració amb l'Oficina de Medi Ambient, la Facultat de Biociències i el Departament de Biologia Animal, de Biologia Vegetal i Ecologia de la Universitat i el CREAF. Gràcies.
Obrim plana esportiva i ho fem amb alegria perquè el Centre d'Esports Sabadell va fer dissabte un nou pas endavant en la lluita pels play-offs. L'equip de Pedro Munitis, acompanyat per uns 2.000 arlequinats, va saltar a l'estadi Johan Cruyff amb una victòria per 0-2 davant el filial del Futbol Club Barcelona. Un estadi que semblava més la nova Creu Alta que el Johan Cruyff va viure un dels millors partits de la temporada d'un Sabadell que no té aturador. Els arlequinats, però acompanyats per milers dels seus a les graderies blaugranes, van haver de patir de valent. Òscar Aranda va tenir la primera ocasió del Barça B, però el seu xut va topar-se amb Emilio Bernat i el pal. En el refús, Santi Ramos va intentar rematar-ho, però Guillem Molina va aparèixer per treure la pilota sobre la línia. La resposta del Sabadell la va protagonitzar el mateix Guillem, que va veure com Karevic aturava la seva rematada. Després d'una primera meitat sense gols, tot va canviar, només arrencar la segona. En el minut 49, Aaron Rey va provocar un penal que Jacobo no va fallar per posar el 0-1 i fer embogir l'afició arlequinada del Johan Cruyff. Tot i això, el Barça B no va defallir i Jutglà, un dels més actius, va tenir un parell d'oportunitats clares. En la primera, rematada al travesser just davant Emilio, i en la segona, xut que surt massa desviat. La cirereta la va posar Caixa des de la banqueta. El davanter bas va caçar una mala passada de Balde per plantar-se davant Karevic i fer el segon de la tarda. Al final, festa del Sabadell amb una afició de 10, que va gaudir veient com el seu equip sumava 3 punts davant un rival directe per fer un nou pas endavant en el camí al play-off. Hoy es un día muy especial, pues por muchos motivos. Uno de ellos es que teníamos un rival directo, que hemos conseguido los 3 puntos, que el equipo ha vuelto a dar un nivel alto, y luego que teníamos muchos aficionados una vez más siguiéndonos y apoyándonos, y bueno, felices. Bueno, primero por los jugadores, que como ya hemos hablado en otras ocasiones, ha sido un año muy duro, muy complicado. No han aflojado en ningún momento. La reacción que ha tenido el equipo es tremenda. Me alegro un montón por ellos porque se lo merecen, porque se han partido la cara por dar la vuelta a esta situación. Y luego por cada uno de los aficionados que se ha desplazado, que nos ha apoyado y bueno, me alegra que hayan podido disfrutar viendo ganar a su equipo. Al final el gol para el delantero pues es lo mejor que hay, ¿no? Pero la verdad que ver a la afición así de contenta, a todos los compañeros y conseguir esos 3 puntos tan importantes para nosotros para seguir ahí arriba, la verdad que pues me alegra un montón y bueno, esa es la línea que tenemos que seguir, ¿no? La veritat és que és increïble, l'afició és de primera divisió i aquesta victòria, com totes, se les dediquem amb ells perquè sempre estan amb nosaltres, anem on anem, viatgem on viatgem, que sempre estan allà apoyant-nos i la veritat és que molt contents per la victòria i sobretot per ells també. Parlem ara de bàsquet perquè el femení del Club Natació Sabadell té més difícil la permanència a primera en perdre per 64-47 davant les egarenques de la JET. El femení del Club Natació Sabadell s'ha complicat la salvació a primera. L'equip de José García afrontava aquest diumenge la tercera jornada de la fase de permanència a les naus davant la JET Odontomet i no va poder evitar la derrota. L'inici va ser igualat i després d'un petit ensurt inicial, el Sabadell va aconseguir acabar el primer quart amb el marcador igualat a 10. La millor versió de les nedadores es va veure abans del descans, quan van arribar a fer-se amb una renda de 6 punts. 27-23 i tot per decidir. L'accident va arribar en el tercer parcial, quan el club, després d'arrencar amb força, es va estancar en els 33 punts, mentre les agarenques aprofitaven per obrir una escletxa insalvable. Tot i que les locals van retallar diferències, en el darrer quart la JET no va donar cap mena d'opció en aquest tram final, enduent-se la victòria per 64-47. La clau, la segona part, quan ens hem destrabat. Al principi ens costava molt arrencar, hem perdut passes, no ficàvem, ens hem desconcentrat en defensa i al final el que hem sabut fer és això, tot i no ficar, estar en defensa bé per poder córrer. Hemos perdido con ella la primera vuelta casi de 30-40, la verdad que hemos acabado el descanso yendo por delante. Y bueno, es nuestro sino, las chicas en el momento que nos meten dos canastas o cometemos dos errores, ya tenemos un parcial de 8-10-0 y esto ha sido toda la temporada igual. No vamos a hacer nada, frustrado, muy frustrado, frustrado. I aquest diumenge la Faràndula ha acollit la 5ª gala benèfica organitzada pel Rotary Club Sabadell en benefici de l'Avant i la FAP, dues entitats dedicades a l'atenció de persones amb Alzheimer.
El concert va amb la presència de grups de pop rock dels 60 i 70 com Los Manolos, Los Diablos, Pep Sala de Sau, Leslie de Los Irex i en Santi Carulla dels Mustangs. Part de la recaptació es destinarà al projecte de l'Avant i a finançar teràpies de neurorehabilitació per a persones afectades per malalties neurològiques i oferir suport als seus familiars i persones cuidadores. Jaume Arboledas és un cantant, cantautor i compositor sabadellenc que estrena nou disc. Fem un repàs inicialment per la seva trajectòria. Comença amb el seu primer treball musical, un mini LP Històries, autoeditat i produït per Cucú. L'any 2016 publica el segon treball musical de Sant Feliu a París i el 2017, just un any després, publica ja el seu tercer treball, L'Advocat i el Diable. Avui ens presentar, com comentàvem, aquest darrer disc i és aquí amb nosaltres. Benvingut, Jaume, gràcies per ser aquí al plató de la televisió de Sabadell. Explica'ns, què ens portes? Què vos titula aquest últim treball? Bueno, Advocats Diables, moltíssimes gràcies per la invitació i desitjar a tots els sabadellencs i sabadellenques un molt bon aplec i una bona diada nacional de la salut, que crec que és una festa molt i molt important aquest 9 de maig. Doncs bé, Derry Viu, la banda magnètica, és un projecte musical que vam encetar juntament amb la meva esposa i altres músics, com són Damian Heller, com són el Guillermo, com són Seria Ayuso, també tenim en Jordi Huerta, i a vegades, quan no pot venir el Guillermo, que és el baixista, ve el Luismi. I una cosa, la qüestió és que volíem que les antigues cançons d'en Jaume Arboledas i també del projecte de Rivilo, que estaven gravades més en un estil acústic molt més tranquil, doncs agafessin una dinàmica molt més rockera, molt més popera, no? I gràcies doncs al treball, sobretot de l'arreglista, que és en Damian Heller, doncs hem aconseguit que jo que aquest treball musical doncs agafi unes cotes importants d'aquest estil pop rock. Parleu d'una transició i d'una evolució de l'estil inicial. Sí, perquè fins ara d'alguna manera era doncs tocar doncs amb la guitarra acústica, de tant en tant ens acompanyava algun músic, algun company, però sempre era un duet amb la meva dona i un servidor, no?, dins l'àmbit de Derry Below, i ara doncs la cosa, gràcies a Déu, ha canviat, no? Tenim doncs tota una banda que ens dona un suport molt important i que la veritat és que gràcies a ells doncs crec que estem fent una projecció i un canvi en l'estil molt més important, no? I que, clar, quan estàs en un escenari i estàs en banda, res a veure que quan vas sol, no?, amb la guitarra, que també és molt xulo quan vas sol i és molt íntim i és molt, molt, molt apassionant. Però clar, quan toques aquest tema de la banda, uau, la cosa canvia. Home, sempre és bona notícia aleshores que creixi aquesta família, oi? Exacte. A nivell de representants i d'artistes musicals. Com s'inicia aquest projecte que comentaves amb la teva dona, Derry Below? Què us porta a llançar-vos, no?, al món de la música? Bueno, nosaltres intentem ser molt familiars, no només a nivell de parella, sinó també amb totes les coses que fem, no?, a la nostra vida. Entenem que potser l'àmbit de la música pot tenir també una projecció familiar, ja sé que pot semblar una mica nyonyes, però crec que no és així, i com que ella també doncs, el tema de la música també li agradava i li agrada, i de fet vam començar fent animació litúrgica amb una parròquia d'aquí de Santíssima Trinitat, d'aquí de Sabadell, fent animació litúrgica amb la guitarra i tot plegat, doncs bueno, teníem una certa afició per la música i a partir d'aquí diem, bueno, escolta'm, ja que el projecte Jaume Arboledas està més o menys funcionant, doncs va, provem d'anar tu i jo junts i a veure què és el que passa. I a partir d'aquí doncs vam començar doncs a gravar doncs diferents treballs musicals amb Derry Below, que va ser el nom que li vam posar al nostre duet inicial. Quantes cançons hi ha en aquest darrer disc? Doncs en tenim sis cançons. Bàsicament són cançons que parlen molt de l'amor i de la nostàlgia. Potser hi ha una que és més de caràcter social, crític, transcendental, espiritual, que és Ciutat d'Àngels, però bueno, personalment sóc una persona bastant amb força melangia. M'agrada mirar de tant en tant al passat, recordar els moments doncs, que bueno, tots i totes hem pogut passar, no? D'amors que hem viscut, d'amors oblidats o potser no tan oblidats, ara que la dona no s'emprenya, però... I reflectir d'alguna manera en aquestes cançons tant doncs, històries particulars com històries que t'hagin pogut explicar, no? O històries inventades. Doncs bueno, tirem-ho per aquí, aquesta és la idea. Mm-hmm. Són tot cançons entre la teva dona i tu, ja col·laboracions amb altres artistes en aquest disc? Bueno, en principi són cançons en les que cantem, canta principalment la meva dona, jo també canto algunes, però està enfocat en el duet de Derry Below amb la companyia, lògicament, de la banda magnètica, que són aquests músics que t'he comentat al principi. Mm-hmm. Per què rock i pop? És a dir, és un estil que sempre heu treballat o ara voleu obrir una nova finestra? Clar, és que nosaltres venim de tota l'època del rock català, és a dir, dels Pets, de l'Axan Busto, de Sopa de Cabra, nosaltres hem nascut amb totes aquestes influències i, lògicament, doncs, a nivell espanyol, doncs, Hombres G, Duncan Du, Miquel Erenchun, Diego Vasallo...
I clar, tot això és aquesta òrbita del pop-rock que d'alguna forma sempre ho portes a la sang i a l'ànima, no? I a vegades quan comences amb aquest món musical, els recursos són els que són i inicialment t'has de defensar doncs, amb una guitarra, el que deia abans, una guitarra, dos veus, vas fent, però bueno, quan se t'obre la possibilitat de dir, ostres, i gràcies sobretot a en Sergi Ayuso d'Anker 05 de Barcelona, se t'obre la possibilitat de muntar una banda i de projectar-la, dius, doncs va, anem ara doncs, a insuflar tota aquesta sang que et deia rock i pop, a veure què passa. Segur que anirà bé. Jaume, comentàvem, el darrer disc, aquest tercer disc, el publicaves l'any 2017. Què hi ha hagut entre doncs, 2017-2022 que publicava aquest últim treball? Què ha passat en aquests anys de calatge? Bueno, doncs bàsicament, sobretot com que també ens ha agafat aquest període de pandèmia, no?, i hem hagut d'estar també molt, molt tancats, com totes i tots, doncs bueno, ens hem dedicat a fer cançons des de casa, a fer doncs, lives, no?, en Instagram, que es diu així, live. Sí, correcte. Està al dia, ja ho podeu veure. I també doncs, algun single hem anat traient, com una cançó que vaig fer en el seu moment, que es deia Llegenda. Bueno, anar treballant una mica la música, no deixar-la de banda, fent presència a la xarxa sobretot i bueno, a l'espera, o estàvem a l'espera de poder, doncs, entre cometes, explotar amb aquest nou treball d'Advocats i Diables. Quant de temps heu estat produint-lo? Pues, uau, ara em mataràs aquí. Les dates les té més la meva... No cal que anem al moll de l'os, és a dir, una miqueta per entendre potser, la feina que hi ha al darrere. Sí, no em vull equivocar, però potser entre una cosa i una altra potser durant mig any llarg, més o menys. No em vull equivocar, però crec que sí. Els teus darrers dos treballs els has produït amb Quimera Records. També aquest darrer? El Quimera Records, sobretot ara, el que està fent és una funció de distribució musical, sobretot a les grans plataformes. Però aquest últim treball ha estat produït per Pirek Sefar, que és el seu nom artístic, i per Sergi Ayuso d'Anger 05. Ha estat una coproducció. Ens vam conèixer arran d'una sèrie d'esdeveniments i, escolta, van voler apostar per nosaltres, vam voler apostar per ells i, doncs, fantàstic. Abans d'aquest treball de Derry Billow hi havia un altre, que és General Lee, que també va enganxar durant aquesta etapa pre-durant pandèmia, que va ser produït per un gran company, amic, músic de Granollers, en aquest cas, que és en David Bitter, que ens va fer tota la feina. Però aquest últim, la coproducció és d'Anger 05 i de Pirek Sefar. I on el podrem gaudir, aquest disc? Ja és a la venda? Ja l'heu publicat? Vale, no hem fet edició física, el que hem fet és edició digital i, per tant, doncs, a les plataformes que tothom coneix, doncs el podeu escoltar. De plataformes com Spotify, YouTube, oi? Exactament. Les típiques, les que coneixem tots i totes. I també esteu preparant alguna gira, Jaume, per poder-lo rodar, poder-lo presentar per bueno, de fet, exactament. De fet, ja vam fer una primera presentació al mes de febrer a l'auditori d'Anger 05, que va ser un èxit perquè va venir moltíssima gent i estem molt agraïts i agraïdes del suport que vam tenir en aquell moment. I a partir d'aquí, doncs, bueno, ja hem anat fent bolos. Tenim diversos bolos més tancats per poder realitzar durant l'estiu, durant aquests mesos immediats. Com que és la Montse qui porta l'agenda, la que ens mana a tots, saps? Ella, pam, pam, pam. Doncs ara no et sabria dir, però bueno, hi ha alguns bastants bolos programats. I aquí a Sabadell hi parareu? Fareu parada, Jaume? Bueno, estem a l'espera. Ens agradaria poder tocar en algun local d'aquí de Sabadell, perquè a més sent sabadellenc doncs és una cosa... Clar, m'ho he pensat, no? Dic, exactament. Crea il·lusió, no? Poder tornar a casa. Ja hem tocat aquí a Sabadell. Bueno, fa molt poquet un servidor va actuar en un esdeveniment que va impulsar l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Sabadell amb motiu doncs, de fomentar l'ús de la llengua catalana. Ah, correcte, sí. Això fa res, exactament, unes setmanes. Exactament. Vaig tenir l'honor de ser invitat per la Junta de Govern i també doncs, especialment per el senyor Vicente Degà, que és en Josep Farnés. Va dir, escolta, Jaume, vine i fas un parell de temes i toques aquí. Dic, home, jo per mi un honor. I donat que tenim una cançó que és Els carrers de Sabadell, doncs bueno, va ser una cosa que va anar doncs, a pèl. Lligada a la mà. Doncs esperem que podeu tornar aquí a la ciutat per presentar aquest darrer disc. Avui, Jaume Arboledes, doncs, un clàssic cantautor i compositor sabadellenc. Molta sort en aquest últim treball. Moltíssimes gràcies. Que Déu us beneixi. Gràcies, molt. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos. Ja ho sabeu que tenim una nova cita demà i si voleu seguir l'actualitat podeu fer-ho a la nostra pàgina web i a les xarxes socials de Televisió Sabadell Vallès. Moltes gràcies per la vostra atenció i adeu-siau.